Antic Testament, Pentateuc, Gènesi, orígens del món i dels pobles, de la creació al diluvi. Creació, origen dels temps sagrats. Al principi, Déu creà el cel i la terra. La terra era caòtica i desolada. Les tenebres cobrien l'oceà i l'Espírit de Déu batia les ales sobre l'aigua. Déu digué que hi hagi llum i hi hagué llum. Déu veié que la llum era bona i separà la llum de les tenebres. Déu anomena la llum dia i les tenebres nit. Hi hagué un vespre i un matí, i fou el primer dia. Déu digué que hi hagi un firmament entremig de les aigües, per separar unes aigües de les altres. I fou així. Déu va fer, doncs, el firmament, que separa l'aigua de sota el firmament i la de dalt del firmament. I Déu veié que estava bé. Déu anomena el firmament cel. Hi hagué un vespre i un matí. I fou el dia segon. Déu digué que les aigües de sota el cel s'apleguin en un sol indret i que aparegui el continent. I fou així. Déu anomenà el continent terra i les aigües reunides mars. I Déu veié que estava bé. Déu digué que la terra produeixi la vegetació, herba que doni llavors i arbres fruiters de tota mena, que facin fruit i llavor a la terra. I fou així. La terra produí la vegetació, herba que dona llavor de tota mena i arbres de tota mena, que fan fruit i llavor. I Déu veié que estava bé. Hi hagué un vespre i un matí, i fou el dia tercer. Déu digué que hi hagi llums al firmament del cel per a separar el dia i la nit, que s'assenyalin les festivitats i els dies i els anys. I des del firmament del cel il·luminin la terra. I fou així. Déu va fer, doncs, els dos grans focus de llum, un de més gran, que fos sobirà del dia, un de més petit, que fos sobirà de la nit. I les estrelles. Déu els col·locà al firmament del cel perquè il·luminessin la terra, perquè fossin sobirans del dia i de la nit, i separessin la llum i les tenebres. I Déu veié que estava bé. Hi hagué un vespre i un matí, i fou el dia quart. Déu digué que les aigües produeixin animals, que hi nedin i es belluguin, i que els animals voladors s'aixequin en l'aire, sobre la terra, ran del firmament del cel. I fou així. Déu creà els grans monstres marins, els animals de tota mena que neden i es belluguen a les aigües.
i totes les menes de bèsties alades. I Déu veié que estava bé. Déu els beneí, dient-los: sigueu fecunds i multipliqueu-vos, ompliu l'aigua dels mars, i que les bèsties que volen es multipliquin a la terra. Hi hagué un vespre i un matí, i fou el dia 5è. Déu digué: que la terra produeixi tota mena d'animals, cuques de tota mena, animals domèstics i salvatges. I fou així. Déu va fer doncs tota mena d'animals salvatges i domèstics, i els cucs i les cuques de la terra de tota mena, i Déu veié que estava bé. Creació i benedicció de l'home. Primera llei sobre els aliments. Déu digué: fem l'home a la nostra imatge, semblant a nosaltres, i que someti els peixos, els ocells, els animals domèstics i els salvatges i totes les cuques que s'assorreguen per la terra. Déu creà doncs l'home a la seva imatge, el creà a l'imatge de Déu, creà l'home i la dona. Déu els beneí i els digué: sigueu fecunds i multipliqueu-vos, pobleu la terra i domineu-la, someteu als peixos, als ocells, les bèsties i totes les cuques que s'assorreguen per terra. Déu digué: us dono totes les herbes que fan llavor per tota la terra i tots els arbres fruiters i els que fan llavor, que us serveixin d'aliment, i a tots els animals salvatges, a tots els ocells i a totes les cuques que s'assorreguen per la terra. A tot el que viu els dono tota herba verda per aliment. I fou així. Déu veié que tot el que havia fet i estava molt bé. Hi hagué un vespre i un matí, i fou el dia 6è. Capítol 2. I quedaren acabats el cel i la terra, amb tots els estols que hi mouen. Déu acabà la seva obra el dia 6è, i el dia 7è reposà de tota obra que havia fet. Déu beneí el dia 7è i el santificà, perquè aquell dia reposà de tota obra que havia creat i havia fet. Així van ser els orígens del cel i de la terra que foren creats. Segona narració de la creació. L'home en el paradís. Quan Javé Déu va fer la terra i el cel, no hi havia encara cap arbust, ni havia brotat cap herba, ja que Javé no ho havia fet ploure damunt la terra, ni hi havia ningú per a conrear els camps. Llavors un riu brollà de la terra i regà tota la superfície dels camps. Aleshores Javé Déu formà l'home amb la pols del camp, bufant, li va fer entrar en el nas un alè de vida, i l'home esdevingué un ésser viu. Després Javé Déu plantà un jardí a Eden, cap a l'orient, i va posar-hi l'home que havia format. Javé Déu va fer brotar de la terra fèrtil tota mena d'arbres agradables a la vista i bons per a menjar, com també l'arbre de la vida
al mig del jardí i l'arbre del coneixement del bé i del mal. Un riu sortia d'Eden per regar el jardí i d'allà es destriava en 4 braços. El primer s'anomena Fison, que va per tot el país d'Evilà, on hi ha l'or. I l'or d'aquell país és molt bo. S'hi trobà també el delí i pedra d'ònix. El segon riu s'anomena Guion, que va per tot el país de Cus. El tercer riu s'anomena Tigris, a l'est d'Assur. El quart riu és l'Eufrat. Javé Déu prengué l'home i el posa al jardí d'Eden, perquè el conreés i el guardés. Llavors Javé va donar a l'home aquest manament: pots menjar de tots els arbres del jardí, però de l'arbre del coneixement del bé i del mal no en mengis. Si un dia en menges, no t'escaparàs pas de la mort. Déu uneix els esposos. Després Javé Déu digué: no està bé que l'home estigui sol, li faré qui li faci costat per ajudar-lo. Javé Déu formà de la terra tots els animals salvatges i tots els ocells, i els emena a l'home per veure quin nom els donaria. El nom que l'home donés a cada un dels animals havia de ser el seu nom. L'home doncs donà noms a tots els ocells i a tots els animals domèstics i salvatges, però per a ell no hi havia qui li fes costat per ajudar-lo. Llavors Javé Déu infongué un son profund a l'home i s'adormí. Prengué una de les seves costelles i clougué la carn al seu lloc. Després de la costella que havia pres de l'home, Javé Déu va fer-ne una dona i la emena a l'home. L'home digué: ara sí, aquesta és os dels meus ossos i carn de la meva carn. Aquesta s'anomenarà l'esposa, perquè ha estat presa de l'espòs. Per això l'espòs deixarà el pare i la mare i s'ajuntarà a la seva esposa i seran una sola carn. I tots dos, l'home i la dona, anaven nus, però no tenien vergonya l'un de l'altre.